Doncs bé, aquest any els casals es presenten molt bé. El casal dels petits doncs, són uns 140 apuntats. Les novetats són que comptes de fer 4 setmanes de casal se'n fan 5. Això no vol dir que s'hagi incrementat l'import per dia, sinó que ha sortit una mica més cara als pares perquè hi ha més dies de casal. Una altra de les novetats és que els nens faran una activitat en anglès durant aquest mes. Bueno, com que estan repartits per grups, doncs aquests grups faran aquestes activitats. I després, pel que fa al casal jove, doncs són 23 nens apuntats de moment. Ells faran diferents activitats també i alguna d'aquestes serà una acampada jove en diferents municipis del Gironès, que durarà 2 o 3 dies. Important fer saber que els monitors i premonitors que agafem pels casals són joves de Viablareig, que en temps tan difícils s'intenta donar-los una mica d'oportunitat perquè puguin fer 4 duros i agafar sobretot experiència quan siguin una mica més grans. Doncs per aquest estiu hi ha diferents activitats programades. Una d'elles, per exemple, és durant el mes de juliol Zumba, que bé, és una manera de fer una mica d'exercici físic i passar-s'ho bé alhora, perquè és una gimnàstica que es balla. Després també hem programat una sortida de PortAventura familiar, hem programat un curs de maquillatge, hem programat pels joves la sortida a l'Aquadíver i també una altra sortida de PortAventura que és mancomanada amb altres municipis perquè els joves es puguin doncs, conèixer i relacionar. I després també tenim l'Emergent, que ja fa anys que el fem i bueno, està molt bé i serà el primer dijous de juliol. I després, pel que fa als altres dijous de juliol, doncs també hi haurà diferents actuacions. Hi haurà un cinema que serà d'animació pels nens, bueno, pels adults també, però vull dir que específicament pels nens. Hi haurà, vindrà a tocar un grup d'aquí al poble que fan així versions de rock. Vindrà un grup de rumba i l'Ateneu de la Dona que faran una obra de teatre. Això seran els dijous a la fresca, l'Emergent es farà a la plaça, però els altres es faran aquí baix a Can Gruar, darrere meu. I recordar, sobretot, que ja que són gratuïts, doncs els fem solidaris, que vol dir que quan vingueu estaria molt bé que portéssiu doncs, alguna cosa d'alimentació per nosaltres poder entregar després al Banc dels Aliments. Doncs aquest any, pel que fa a joventut, doncs estem acabant l'any amb un estudi per conèixer les necessitats dels joves, de 12 anys fins a 25. Nosaltres actualment fem moltes coses pels joves. La nostra tècnica va a l'institut, almenys un cop al mes, fan diferents activitats. També des del local de joves es dona doncs, sortida a tot el que ens arriba que volen els joves, les necessitats que tenen, però tot i això, ja que fa 10 anys que des del grup municipal doncs, gestionem aquesta àrea de joventut, doncs volíem fer una parada, veure on som, què estem fent, si ho estem fent correcte, i per això estem fent aquest estudi, per conèixer les necessitats dels joves i, un cop acabat, doncs, aplicar els objectius que ens vinguin marcats.